Mi cae. Cause every day is every day. Every day. Així sona Every Day, el primer tema en solitari del garrotxí Martí Oller, que acaba de començar un nou projecte musical sota el nom de Mikai. Aquestes són les primeres imatges del vídeo i a finals d'aquesta setmana sabrem com sona aquest nou projecte, però avui ens ho pot explicar ell mateix perquè ens acompanya a la finestra. Hola, Martí, com estàs? Hola, bones. Molt bé. Són molts anys de música en col·lectiu, diríem, primer en Tortellinis, després en Relat. Per què és ara el moment, després de tota aquesta trajectòria, de fer el pas i anar una mica per lliure? Doncs sí, són molts anys, més de 15 anys ja tocant amb grups i envoltat de música. I també són diversos anys ja que porto doncs, fent cançons més pel meu compte i més a nivell personal. I suposo que una mica el confinament i tot ha influït a que sigués ara, no?, el moment de treure i de que tot això surti a la llum. Ja et dic, fa com a mínim 2 anys que estic recollint cançons i tinc per casa molts i molts temes i bueno, ara ha sigut el moment. De fet, tu has fet moltes de les lletres que han sonat amb els grups on has tocat i en tenies moltes d'altres que fins ara no havien vist la llum. Tenen un altre estil, una altra manera d'expressar-ho, diríem, més personal? Sí, jo crec que sí. És veritat que sempre, bueno, sempre m'agrada molt escriure, composar i fer cançons i moltes han anat sortint doncs, amb altres projectes. I sí que n'hi havia unes que al moment de fer-les ja veia molt clar que eren per a algo diferent i que de moment, bueno, ara comencen a sortir amb Mikai. Per què li has posat precisament aquest nom de Mikai? és com el meu alter ego, jo diria. És com... Per un costat soc Martí i també tinc un altre... Com un sobrenom. És un sobrenom, exacte. Molt bé, Martí. Sempre m'ha acompanyat, és Mikai. I diríem que, igual que t'ha acompanyat tota aquesta creació al llarg d'aquests anys paral·lela, això de Mikai és paral·lel a Relat ara mateix? Sí, i tant, sí. Amb Relat també estem fent molta feina, encara que potser de cares al públic no és tan visible, sobretot pel que fa a tema concerts i així que està complicat, però sí que seguim fent cançons, seguim fent assajos i esperem doncs, aquest estiu poder fer el que es pugui. Molt bé, Martí, el primer videoclip que l'estem veient ara per pantalla és Every Day, un missatge, diríem, molt que s'escau amb el moment en què estem, no? Aquest viure el dia que ens obliga una mica a la situació. Sí, exacte. És un missatge molt optimista i molt d'esperança. I crec que al principi potser no sabia si treure'l ara o potser era millor per més tard, però al final... Molts artistes potser s'estan centrant més en temes més íntims o més de reflexionar i he pensat que el millor poder és... Ara és el moment en què més necessitem aquest so positiu i amb energia, no?, d'aprofitar el moment i de gaudir. De fet, és un so una mica diferent del que havies fet fins ara, no? Una mica més, potser, urbà, no? Sí, exacte. És un so més pop, més urbà. I les lletres i les melodies de la veu també són diferents. També moltes guitarres. Les lletres són diferents, dius. Has dit abans que eren més personals. En quin sentit? De què tenies ganes de parlar, de dir, amb Martí a nivell individual? Sí, les lletres són molt d'experiències i de sensacions, de moments. I aquesta cançó d'Every Day, doncs també parla d'això, d'aprofitar el moment, no? És una cançó per gaudir, i parla de gaudir la vida i d'aprofitar el moment, anem dia a dia, no? Every day, cada dia és cada dia. I parla d'això, de moments... Aquesta la vaig escriure fa quasi un any quan vaig estar a les Fifi, a Tailàndia, i allà és un lloc que el temps pràcticament no passa, sembla que... Bueno, i gaudeixes molt de les petites coses, dels moments. Parlo una mica d'això, de gaudir dels petits moments i de saber-ho aprofitar. De fet, això és una de les coses en què potser ens quedem de tota aquesta situació, no? Que, a més, en el món de la música està sent tan complicada, també. Exacte. Per això crec que era ara el moment idoni per treure aquest tema, treure Every Day.
El primer que hem vist ha estat el videoclip. Què ens en pots dir? Participa molta gent i, de fet, tu ets la cara visible de Mikai, però darrere t'ho has estat també explicant per les xarxes aquests dies, que t'hi ha ajudat molta gent, no? Sí, sí, sí. Això és el que estic més content del projecte, que des de l'inici hi han participat doncs, amics de tota la vida, els músics i gent que ha gravat doncs, també són la gent amb qui porto tocant doncs, més de 15 anys. Hi ha participat un dels que surt al videoclip, en Galdric, que és amic de sempre, també igual que tots els altres, són amics de tota la vida. I en Galdric, en concret, doncs, m'ha ajudat amb tota la part de vídeos, de les fotos. La Marina, que és una amiga de tota la vida, també ha fet tota la part de disseny i de disseny gràfic. I després he gravat amb en Ferriol i amb en Xavi Valla, que també bueno, són d'aquí de la comarca i també ens coneixem des de sempre. Vol dir que l'equip, al final, és poder el més important. I m'estimo molt més això que no... També hagués pogut ser amb una superproducció i amb una gran discogràfica i el resultat segurament hagués sigut el mateix, però d'aquesta manera és molt més, bueno, molt més gratificant. Molta més feina, però molt més gratificant alhora. Què acompanya aquest videoclip que ja hem pogut veure d'Everyday, la resta de cançons i tot aquest treball de Mikai que podrem veure a partir d'aquest divendres a les plataformes digitals? Sí, exacte. Aquest divendres estarà disponible a totes les plataformes digitals, Everyday, i després vindran més cançons, segur, perquè és això. Tinc cançons des de fa temps, tinc moltes ganes de treure-les, d'anar-les compartint. I ben aviat sortiran noves cançons. No sé si et veus fent concerts amb Mikai, o si tot això ho anirem veient primer a les xarxes socials. Sí, està per veure, el dels concerts. D'inici no era la intenció, sinó era compartir-ho i quasi com una necessitat de compartir doncs, totes aquestes cançons, però no ho descarto tampoc. També dependrà una mica de com evoluciona la situació, de si a l'estiu es poden fer concerts normals, més o menys, o de quines condicions tenim, i veurem. No ho descarto, de moment. Esperem que sí, Martí Oller. En tot cas, molt bona notícia que puguem escoltar les teves cançons a través de Mikai. Aquest projecte, recordeu que es podrà escoltar a les plataformes digitals a partir del 5 de març i el videoclip que ja podeu trobar a YouTube. Gràcies, Martí, molta sort en tot el que vingui, que vagi bé. Moltes gràcies a vosaltres. Així acabem nosaltres la finestra d'avui. Això és Everyday de Mikai i en Martí Oller, que ens ha pogut parlar avui del seu projecte. Adéu-siau, us esperem demà a la finestra. Cada dia és cada dia, tant un primer cop com una despedida. Qui sempre torna a casa, el que sempre arriba tard, el que quan veu no calla, el que ve però marxa aviat. I em sento afortunat, afortunat, afortunat de ser-hi. Every day is every day. Every day is every day. Cada sospir, cada mirada i cada guspira, cap amunt i cap avall, cada instant té gust de vida. Només pensant en l'ara, res es compara. Si no pot la distància, el temps tampoc es separa. Gaudeix temptant a l'imprevist, quan ens tenim cara a cara. I em sento afortunat, em sento afortunat, em sento afortunat the city. Every day is every day. Yeah.
every day is every day. Every day.